Molt bé, jo crec que el futur és bo. No podem jutjar des d'uns moments de crisi i de complicacions com ha estat, en aquest cas, l'entrada de la TDT, que va tenir les seves complicacions, amb el que passarà. El futur és bo perquè estan sortint moltíssimes eines que es complementen i a la vegada ajuden a que el tronc principal d'això continuï sent, que és el que intentaré demostrar en la meva intervenció, continua sent la televisió. Sí que és cert que això complica les coses quan és molt plural, molt variat i camini amb una velocitat molt gran. El cas nostre, el del regulador, el CAC, com tots els reguladors europeus, ens crea una complexitat i un canvi de model a l'hora d'actuar. Però benvingudes, en aquest cas, les novetats que són importants per a la societat, malgrat haguem de canviar una mica el xip, la forma de treballar. Això va conjunt amb la vida de les coses que triomfen i continuen.